Vinga, va. Bon dia, l'atén la Patrícia del Servei d'Atenció al Client. En què puc ajudar-lo? Hola, bon dia. Un moment, si us plau. Mantinguis a l'espera. Hola, bon dia, l'atén l'Adela d'Atenció al Client. En què puc ajudar-lo? Hola, bon dia. Trucava perquè hem rebut una factura molt alta i no entenc per què. Mercat lliure o mercat regulat? Doncs no ho sé, no sé què és això. No retiri, que li passo en finances, que li explicaran. Vale. Gràcies. Soc la Marta del Departament de Finances. Miri, ara mateix estic autoritzada a oferir-li la tarifa Moby Dick. Pagui més del que consumeix i contracti més del que necessita. Què li sembla? No, aviam. Jo trucava perquè tinc una factura molt alta i a casa no consumim tant. Què puc fer? Vale, un moment, que li passo en facturació. No, un moment. Què passa? L'atén la Maria, de facturació. Què puc fer per vostè? No, mira, ja ho he explicat dues vegades. He rebut una factura molt alta i no ho entenc. Sí. No es preocupi, que ara mateix li passo amb la Patrícia, d'atenció al client, que l'atendrà encantada. Què? No puc creure. En aquests moments, tots els nostres teleoperadors estan ocupats. Si us plau, mantinguis a l'espera. Hòstia, però què és això? Quina potència tens contractada? Ets de mercat lliure o regulat? Tens discriminació horària? A Catalunya, més de 500.000 de persones tenen dificultats per pagar la seva factura energètica. Per prevenir la pobresa energètica, cal saber què pagues i per què.